Hola a tots, bon Nadal, que passeu una bona festa i comenceu molt bé l'any. Una jornada molt forta. L'heu sentit ara mateix felicitant-vos les festes. Avui Rafael Nadal no dina a Manacor amb família, com la majoria de gent. El número 1 del món del tennis dona ja el sus a la temporada i aquest migdia ha partit cap a Abu Dhabi, on es disputa un torneig d'exhibició. Després se'n va a Doha, on es menjarà el rem. És l'inici de la preparació del primer gran slam de l'any, l'Obert d'Austràlia. Després que l'any passat no pogués jugar a Melbourne per lesió, aquest 2014 Nadal espera fer-hi un bon paper. Ganes sempre hi són, no? Evidentment, pues, la motivació sempre és una part important de la nostra vida i jo normalment durant tota la meva carrera la motivació i la il·lusió i les ganes de seguir fent feina i de seguir pues, disfrutant de fer alguna cosa que m'agrada molt, pues, hi seran i després esperem que el físic i el tenis acompanyi. Aquest és el darrer partit que Rafael Nadal va disputar a Melbourne. Va ser una gran final i la llàstima que caigués del costat de Novak Djokovic. Nadal i Austràlia viuen una relació complicada. El primer gran slam de l'any en pista dura no permet que Nadal hi arribi sempre en les condicions idònies. Físicament, al manacorí li costa trobar les antípodes al seu millor estat de forma. Aquí va guanyar el 2009 i va fer final el 2012, però més d'un any ha hagut de partir lesionat. Enguany, l'Obert d'Austràlia és, una vegada més, el gran objectiu del primer tram de temporada. Austràlia sí que és un torneig que quan he jugat bé pues, he tingut opcions. Un any ho vaig aconseguir, uns altres anys he estat a prop. Però bé, és un torneig que m'agrada molt i Abu Dhabi pues, és una exhibició, és el primer, i després Doha és el primer torneig oficial que sempre pues, és... És sempre complicat, el primer event de l'any, el quadre és dur, hi ha molta gent bona, o sigui que seran torneig complicat, però tant dir, no intentar pues, jugar amb els 5 partits possibles i tornar a fer un poquet de ritme de competició que m'ajudi a començar a Austràlia. Els triomfs que hi pugui haver a Melbourne Park tindran un valor afegit. L'any passat la lesió no el va deixar participar i ara és un bon terreny per sumar punts que el distanciïn de Novak Djokovic en la lluita que tots dos mantenen per ocupar el número 1 del tennis mundial. El serbi és el vigent campió. De fet, ha guanyat les 3 darreres edicions de l'Obert d'Austràlia, però a Nadal, és clar, el número 1 no és, ni ho ha estat mai, una prioritat. La veritat és el darrer que m'ha plantejat, no? Sempre he dit el mateix, no? El número 1 pues, no ha estat un objectiu per jo, pues, les circumstàncies m'han duit a ser el dia d'avui, molt content per això, però som conscient que no n'hi és ni ha de ser el meu repte, no? El meu repte és intentar estar competitiu en els tornejos importants, intentar, evidentment, estar competitiu sempre, no? però especialment pues, a tornejos com Austràlia per arribar en les condicions adequades com per competir bé. Nadal ha causat sensació a l'aeroport. Hi havia pocs viatgers, però els que hi havia no han deixat passar l'oportunitat de desitjar-li els molts anys. I d'immortalitzar el moment. Entretendre els aficionats i atendre els mitjans, Rafael Nadal ha hagut de córrer per no perdre l'avió. Segur que no li hagués sabut molt de greu haver de passar unes hores més a Mallorca i dinar amb família. Si ja en realitat no viatjar dia 25, pues, llanes no són les màximes perquè són dies d'estar en família i pues, jo que som una persona que m'agrada molt d'estar en família i que som una família molt unida, pues, sortir dies com avui pues, evidentment pues, fa un poquet de pena, però bueno, és el que ha tocat aquest any i intentar començar el millor possible amb la millor actitud. Rafael Nadal inicia amb el viatge d'avui el primer tram de la temporada. Durant aquest final de 2013 i els pròxims mesos de gener i febrer, el tenista de Manacor disputarà 6 tornejos. El primer comença ja. Passat demà, Rafael Nadal entra en acció a Abu Dhabi, un torneig d'exhibició que dona pas a la primera cita oficial del 2014, la de Doha. Aquí Nadal ja sumarà punts i a partir del 13 de gener el gran objectiu, l'Obert d'Austràlia. Aquests 3 tornejos són sobre pista dura. La terra batuda compareix el mes de febrer. Nadal tindrà pocs dies per descansar abans de jugar de forma seguida a Buenos Aires, Rio de Janeiro i Acapulco. Torneig aquest darrer en el qual defensarà el títol de campió.
Un bon mes de gener permetrà a Rafael Nadal fer més gran el seu avantatge com a número 1 del món. El tenista balear començarà el 2014, així com veus, amb 770 punts de diferència sobre Novak Djokovic. Aquesta distància s'incrementarà ja que Nadal, a principis d'enguany, no va jugar ni a Doha ni a Austràlia perquè estava lesionat. Per tant, per pocs partits que guanyi, sempre sumarà. En canvi, Djokovic va guanyar l'Obert d'Austràlia i està obligat a repetir triomf si no vol perdre punts.